Dins d'aquesta caixa que du l'empresari calderí Francesc Martínez Poluda hi ha el prototipus d'un CEPAP, un dispositiu per combatre l'apnea de la son. La parella es diu Cepa Pairmoni i ha estat dissenyat per la seva empresa. Aquests dispositius ja existeixen, però la innovació de la firma calderina és la seva dimensió i el fet que no necessiti un tub coneixi la parella amb una mascareta. Nosaltres el que hem inventat és el mateix aparato, molt petitó i sense necessitat de tubo, i pesa molt poc i va directament a la mascareta. Per tant, és portàtil, Eh, va en bateria, no fa falta endollar-lo corrent, i a més a més doncs, té altres aplicacions que ara estan molt de moda, com són de, el que es diu l'EMA Health, eh, Mobile Health, que és relatiu a doncs, que té Bluetooth i pot enviar paràmetres doncs, de com està dormint el pacient, el doctor, el seu metge, durant la nit. El producte ha estat desenvolupat al llarg de l'últim any i mig. La idea va sorgir arrel d'una experiència del soci de Boluda a l'empresa Teviom, Jaume Palou, que pateix apnea del son i va haver d'anul·lar un viatge de la selva perquè les bateries que necessitava per poder fer servir l'aparell durant set dies pesaven massa. Aleshores van començar a idear, investigar i desenvolupar el producte que està patentat internacionalment. L'aparell ja ha passat dues validacions clíniques a la clínica del doctor Estivill, el mateix doctor és el responsable que l'últim prototipus d'aquest aparell sigui el de cara amb el pilot andorral Bert Llobera i en un moment determinat el doctor Stevi fa determinades tasques amb la seva fundació com són analitzar sons en situacions extremes com navegants en solitari o ultraatletes i tipus de situacions extremes, no? En aquest cas doncs tenia previst amb l'Albert Llobera, que és el pilot andorrà paraplègic, doncs fer-li un anàlisi del son en el seu en la seva estada en el Dakar perquè realment té una situació d'apnea doncs, molt potenta i està dormint 4 hores a la nit. Amb la situació d'apnea realment no descansa. No? Tenim un aparato que és perfecte perquè se'l pot emportar a qualsevol lloc del, del camió, el pot endur amb un USB o el pot fer servir amb bateries de mòbil i, a més a més, li transmet les dades directament a la clínica aquí a Barcelona al, al doctor Estevi. Per l'empresa, el de és un repte per les condicions de temperatura i d'alçada a les que sotmet l'aparell. El volum d'aquest prototipus encara es podria reduir un 60% més i pesarà al voltant d'uns 150 grams. El producte es posarà a la venda d'aquí un any, ja que ara es troba en la fase de validació clínica i homologació, tant a Europa com als Estats Units, on hi ha el principal mercat. A l'estat espanyol hi ha 400.000 persones que utilitzen aquests aparells per dormir i al món 20 milions. Per això l'StartUp té diversos estudis que preveuen que els primers anys puguin tenir unes vendes de 5 milions d'euros.